Prou t'estimo, Mareta. Ja tornaré algun dia. Em dol deixar-te vella i ara que em necessites. Prou t'estimo, Mareta. Però uns ulls ara em criden. Sé que no et mereixia, muller, companya, amiga. Vaig estimar-te un dia i tu tota la vida. Muller, companya, amiga, però uns ulls ara em criden. No creguis mai, petita, allò que puguin dir-te. El teu pare t'estima. No em siguis enemiga, filla meva, petita. Però uns ulls ara em criden. Josep Palau i Fabra